Aquesta setmana investigarem sobre els números, perquè els números són per tot arreu. Números al despertador quan ens aixequem al dematí. Números al bric de la llet. Números al microones quan escalfem el got de la llet. Números a la porta de casa nostra. Números a l'ascensor. Números a la matrícula del cotxe. Números als dies de la setmana de l'agenda. Números per tot arreu. Mireu, mireu. Preparats? Preparats per curiositats numèriques, frases fetes amb números, reptes numèrics, aplicacions, jocs numèrics en família i també una recomanació literària. Endavant amb els números!